Hola, soc la Mar Canals, infermera de l'EA pel Camp Oest. El nostre equip dona servei a més de 6.500 persones amb el CAP d'Alcover i els consultoris de la Riba, Mont-ral, Vilaverd i el Milà. Som conscients que la dispersió territorial pot ser un repte, però des del primer dia hem apostat per posar més recursos allà on cal i prioritzar el que és essencial per la salut de la nostra gent. Som una entitat d'autogestió, una EVA, amb professionals altament implicats i motivats que poden decidir amb agilitat i proximitat. Aquesta manera de treballar ens permet adaptar-nos ràpidament i assegurar que cada decisió respon a les necessitats de la ciutadania. Disposem d'una unitat d'atenció a la ciutadania forta, hem implantat la gestió de la demanda i ampliat la cartera de serveis amb els nous professionals, aportant més valor i millor atenció. En un entorn rural, coneixem la nostra gent, sabem què els preocupa i què els pot ajudar. Aquesta proximitat crea un vincle humà que millora l'atenció, la confiança i els resultats en salut. Gràcies a la col·laboració amb entitats locals, fem que la salut arribi més enllà de les portes del centre. Els usuaris troben professionals que els escolten, busquen solucions i que els cuiden. Perquè trobar una cara coneguda que t'ajuda i et tracta bé és el primer pas per sentir-te bé i gaudir d'una millor salut, tant personal com col·lectiva.